Empat de gegant de l'Atlètic Balears cap a Tasqueries, títol del grup tercer de segona B amb una victòria davant el Cornellà, 2-0, una jornada clau. La derrota del Villarreal B, dic que seva, i l'empat de l'Hèrcules propiciaven un partit per donar un cot damunt la taula a l'Atlètic Balears, que ha oferit una resposta a l'altura. Un altre perseguidor, el Cornellà, que s'ha vist condicionat per aquest gol al minut 4 de Nuja, que ha aprofitat una jugada una mica enredada dins àrea i ha posat en avantatge els de Mandiola, que després ha disposat de bones ocasions i s'han vist afavorits també per l'expulsió del conjunt català els acabats de la primera part. Després, sense quasi temps per reaccionar ni saber com assimilaria aquest cop el Cornellà, ha tornat a copejar l'Atlètic Balears, aquesta vegada un gol de Samuel Xaixó en els dos minuts pràcticament de la segona part, que ha col·locat aquest 2-0, que ha estat definitiu, però que sí que ha deixat encara un partit molt obert. L'Atlètic Balears ha disposat d'ocasions per sentenciar, no ho ha fet, i és vera que s'enrevés que altres partits no ha estat tampoc capaç de tancar tot el marcador. El Cornellà en el tram final ha disposat d'ocasions per haver retallat aquesta diferència, però al final un triomf de gran valor, un valor importantíssim, perquè són ja 7 punts de marge, una jornada més sense perdre, ja en van 15 dels de Mandiola, que se col·loquen en 7 d'avantatge damunt dels seus perseguidors, 7 punts davant Villarreal B, 7 punts d'avantatge davant de l'Hèrcules. Amb els playoffs pràcticament fermat, no hi ha un altre que aspirar cap a aquest títol i d'intentar aconseguir-ho abans possible per començar a fer feina per aquests playoffs, que és pràcticament una realitat, i l'ambició ara del conjunt de Som Malferit, on s'ha viscut una gran alegria, com no podria ser d'una altra manera, és ja assegurar aquesta primera plaça. Queden 5 partits i no hi ha un altre que lluitar per aquesta primera plaça, que certament dona moltes avantatges a l'hora d'encarar un playoff d'ascens a segona divisió, que és el gran somni i il·lusió que ha desfermat l'Atlètic Balears amb aquesta victòria davant del Cornellà.